Els dolors de la Dolors. Rima, Dolors, rima. Hòstia, no corres, Ramon. Tranquil, Ramon, tranquil. Ara, aquest és el meu ritme. Ara, així, Ramon, així. Prova de dir ia. Va més bé. Respira. M'agrada córrer. Vete allà i al trencant de casa. No has d'anar a missa. Vaig a missa, jo, Ramon. Ramon! Et deixo, adéu. Un petó, Ramon! Va. Vine. Petó. Burro. És molt dur. Burro. Me'n vaig, adéu. Adéu, maco. Vols un altre? Un altre petó, Ramon. Va. Torna. Tu. És molt dur. Vinga, Ramon. Adéu, Ramon, vaig cap a missa. A Maria Puríssima, S'és pecat fou concebuda. quins capats tens, hermana? Mossèn, capat de pensament, paraula, obra i omissió. ¿Sabes qué quiere decir omisión? Sí, mossèn, sí. ¿Qué quiere decir? ¿Qué quiere decir? Quiere decir que, aparte de pensamiento y de palabra, todo lo otro. ¿Cuántas veces? ¿Cuántas veces? ¿Cuántas veces qué? ¿Cuántas veces qué? ¿Ha capat? Ha capat una vez esta setmana. ¿Qué ha hecho? Ha hecho una mentida, vaig dir. ¿Per què? Perquè no había solución, mossèn, no había solución. ¿Qué sientes cuando lo haces? ¿Qué sientes? ¿Malament? Me siento malament. Muy mal. Germana, creus que és bo per la humanitat fer això? És bo, això és bo, mossèn. És bo perquè te lava por dentro, és bo. Vas a rezar 50 Ave Marías i després em vindràs a veure i m'explicaràs com t'has sentido. Muy bien. Voy a cumplir. Si tu sospires la mort, alcanzaràs la vida. Revelacions, exorcismes i visions. Aprovecha la sal per endevinar el gust. El Pare Celestial. Si et cal, si et cal medicina, Jesucristo te darà més que no et podràs empassar. También vendrá aquí a donar comptes, ella està morta. Qui està davant d'ell al frente? És ell. La misèria està en els vostres cors.
la grandesa... Els mansos és cultura. Generalitat de Catalunya. 7,5 milions de fotuts.